Nou capítol en el tan anunciat tancament de la Model. El Parlament va aprovar ahir, amb una àmplia majoria, instar la Generalitat perquè tanqui la vella presó del centre de Barcelona. Amb els vots a favor de tots els grups i només les 9 abstencions del Partit Popular, el Parlament ha aprovat una moció que demana al govern tancar la presó Model durant el 2017. I ho han aprovat mentre a l'exterior de la cambra desenes de funcionaris de presons protestaven perquè consideren precipitat el tancament de la Model sense que s'hagi construït el tan anunciat centre de la Zona Franca. El conseller de Justícia ha dit que el govern prendrà una decisió definitiva aquest mateix mes i ha assegurat que no hi ha cap inconvenient perquè els presos de la Model es puguin resituar en altres centres de Catalunya. Té sentit estudiar, avançar el tancament de la presó Model abans no estigui completament construït un altre centre, perquè el conjunt del sistema penitenciari ho permet. Pensin que avui està en un 67% l'ocupació dels centres penitenciaris i, per tant, des d'un punt de vista tècnic és perfectament possible. El conseller ha mentit, mentés reiteradament i continua mentint quan diu que n'hi ha 3.500 places als diferents centres penitenciaris a les quals poden reubicar els interns. Fals. Amb l'increment, amb la reubicació d'aquests interns preventius, es massificaria absolutament tot el sistema penitenciari. La moció exigeix a la Generalitat que el tancament de la presó no impliqui en cap cas una pèrdua de llocs de feina, ni per als treballadors de la Model ni per als dels altres centres on es traslladin els presos. El Parlament també ha demanat al govern que iniciï de forma immediata els tràmits per construir un centre obert que permeti tancar el de Trinitat Vella.